Molt bona vesprada. Tinguem una sessió urgent i extraordinària del ple del dia d'avui. El motiu de la urgència és perquè el divendres es va arribar una notificació de la Conselleria d'Educació quan ja estava convocat el ple, i com és un ple extraordinari no poden haver despatxos extraordinaris. Com va ser un tema que vam tractar ja amb anterioritat el 26 de març i el 30 de juny de l'any passat, en el qual sol·licitàvem la delegació de competències a la Conselleria per a unes obres de condicionament de millora del Col·legi Públic Isabel la Catòlica, i com no va haver ningú problema i va haver unanimitat, el que se va demanar era la delegació de les obres. Va vindre el divendres en tal de no demorar-ho més, perquè hauríem de fer un altre ple la setmana que ve, a lo millor, i ara si s'aprova la urgència i el punt hauríem de tramitar-ho i la Conselleria tardaria uns altres dies en delegar i després hauria de traure a fer els plecs, penjar-los, visitar-los, hi hauria un altre temps i per tant és un termini, són uns terminis llargs i la qüestió era que no se deixara, sinó que se poguera fer si tots volguérem per a poder avançar en el temps. Així i tot serà un procés que tardarà uns mesos encara, però que volíem veure si podia ser tramitar-ho abans i per això el motiu de la urgència, que és el que s'hauria de votar primer, per si hi ha alguna cosa a dir. Porteu del seu alguna cosa? Sí, nosaltres estem totalment a favor, igual com les altres vegades que han votat, clarificant totes les propostes que des de l'Ajuntament s'han fet, i això ho anem a votar. Moltes gràcies pel partit. Sí, nosaltres també anem a votar l'urgència, l'inclusió en l'ordre del dia, i votarem també a favor, que és important realitzar el debat de les comunitats. Molt bé, doncs... Passem a votació. Vots a favor de l'urgència. 13 vots a favor. Queda ratificada l'urgència per unanimitat. I el punt número 2 de l'ordre del dia, el que ha motivat la convocatòria de la sessió, és la proposta de l'alcaldia sobre l'acceptació de delegació de competències en relació al pla edificant referit a les obres proposades per al Col·legi Isabel la Catòlica. Vol explicar-les? A veure, això és la memòria que va demanar el Consell Escolar del Col·legi d'Isabel la Catòlica. Es van demanar una sèrie de necessitats i això es va transformar en una memòria valorada en diners, que és el que vam aprovar així en el plenari, vam enviar a Conselleria. Conselleria ens va fer enginyer, van enviar directament al tècnic per a dir-nos que tenien que subsanar la memòria perquè hi havia dues coses que ens feien llevar, que són un rocòdrom intern en el gimnàs i uns arcs que volien, en un racó que tenen, que volien posar uns arcs per a posar flors i plantes i demés per a fer ombra natural. La Conselleria va dir que això considerava que no era prioritari, que no era una necessitat urgent i que s'havia de treure del pla edificant. I modificar, hi ha una, suposo que veuríeu en la memòria, hi ha una passarel·la que va des de l'entrada del col·le, en Juan 23, fins a l'edifici per a quan plou, fa molt de sol i tal. I aquesta passarel·la, el Consell Escolar la va demanar en fusta, es va valorar la memòria en fusta, i Conselleria ens ha dit que no, que la posem metàl·lica. Perquè el manteniment de la fusta és caríssim i tal, i que per a un col·le que consideraven que, encara que fora d'alumini, imitant fusta, però que fora d'alumini perquè el manteniment anava a ser. Entonces, s'ha abaratit la memòria, perquè ara al final es queda en 73.412,45 euros, llevant aquestes dues coses, el dels arcs de les flors i el rocòdrom interior, i, perdó, el rocòdrom no, un escenari modular que volíem per al pati, que això no era una prioritat, un escenari modular de posar i llevar, el rocòdrom sí que els ha entrat. I els arcs de les flors s'han llevat i s'ha canviat la passarel·la esta gran de fusta, s'ha canviat a metàl·lica. Entonces queda en 73.000 euros, que és el que Conselleria ha dit que sí que tot endavant.
totes les reformes que han demanat en el col·le. Moltes gràcies, el Partit Socialista. El Partit Popular. Ja em dic, considerem que són obres necessàries que en tantes no emprenguen i el realitzen, doncs mira. Moltes gràcies. Doncs passem a la votació del punt. Vots a favor? 13 vots a favor, s'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Este era el ple urgent i ja sabia que ens tinguem com mitja hora abans per no fer-lo coincidir en el de les 8 i a les 8 tinguem un altre ple. Esperarem una miqueta. Sí,